ella sé que ella va sempre una altra volta mirant el sang, no? Puta, no sé. I clar, cada vegada que tu t'enxuassaves i anaves a sopar però aplegaves tard i tots germans ja s'havien minxat tota la titaïna o tot el que hi havia, te deia la iaia, calamaret que s'adorma, la corrent se l'endú. I veies tot un germà com si estava minxant les coses, calamaret que s'adorm, la corrent se l'endú. La somriència de tu. Era rotllo com, si el calamaret s'adorm a la mar, no? És la corrent se l'endú i no has de perdre les oportunitats. I em feia molta gràcia les frases de la iaia, perquè clar, jo pensi, ostres, tota la vida en classe ens han dit que el corrent havia de ser masculí, però tenim grans lingüistes, com pot ser Joan Penya, d'acord, que ha fet molts mapetes sobre el mar o la mar, no? Sabeu que hi ha gent que ho diu masculí i el femení. Doncs jo investigui i tenim el diccionari català-valència-balear o el cobermoll, d'acord, com ha dit la vega passar, que el holandero, de fet, es troba en la definició de l'alcobermoll. Si busquem el corrent, també pot ser femení quan fa referència a la mar. Per això la iaia dia que la maret que s'adorma, la corrent se l'endú. Si fa referència al corrent d'aire, ho dia en masculí. Gràcies.